Carn, sucre i llimona és la base dels carnallets, els panellets de carn que aquests dies es poden trobar a la carnisseria Jordi Vilarrasa del Mercat d'Olot. Amb aquesta base les variacions són múltiples, però de moment ells en proposen dues. Els carnallets estan fets de carn, amb una mica de sucre i llimona, i llavors hi hem posat una mica de festucs i xocolata. I llavors hi ha l'altra variació, que és de panses, pinyons i ametlla al voltant. I són molt bons i molt dolços per aquests dies de festes i, la veritat, amb un punt al microones calentets estan superbons. Ha donat, home, és una novetat, no s'ha vist gaire, però ara hem deixat tastar i ens han dit que sí, que agradaven molt. Aquest és un producte que es pot trobar durant tota la setmana en la carnisseria olotina, però també en d'altres establiments de la demarcació, ja que la iniciativa va sorgir del Gremi de Carnissers de Girona. Bueno, la idea ens la dona en el Gremi de Carnissers de les províncies de Girona, que en una fira van voler presentar un producte i van presentar el carnallet, i llavors vam veure que era molt bona idea per presentar el Dia de Tots Sants i la van voler provar. Així, els carnallets i la bona rebuda que estan tenint demostren que, a més dels panellets de pinyons i ametlles, encara hi ha lloc per la innovació en la castanyada.